Bon vespre. Benvinguts avui a aquesta nova conferència dedicada a Montserrat Vayreda. Hi ha molts aspectes diversos que es poden tractar de Montserrat Vayreda. Ja vam fer fa 15 dies, vam parlar amb l'Anna Maria Vilat, ens va parlar de la figura de la Montserrat Vayreda i sobretot de la seva poesia. I avui l'Alfons Martínez, nebot net d'ella mateixa, doncs ens parlarà de la nissaga dels Vayreda, Trullol, sobretot d'aquesta part de la família. D'aquí el 25 d'abril tenim una altra xerrada sobre la relació de Montserrat Vayreda amb els artistes. Val? Doncs us convidem a seguir participant en tots aquests actes. Bueno, voldria també fer una petita pinzellada d'Alfons Martínez, ja suposo que tots el coneixeu, però és historiador. Ell doncs, s'ha dedicat a treballar la figura de Josep Roca i Bros, ha parlat també de l'exili, ha fet treball sobre el modernisme, l'urbanisme, el salvament del patrimoni artístic, també ha publicat sobre la història del Teatre Figueres i de dos personatges també Vayreda, l'Eduard Puig Vayreda, que també era el seu oncle, i de Lluís Vayreda Trullol també. Doncs amb tot aquest bagatge doncs, és el ponent ideal perquè ens parli de la nissaga dels Vayreda. Endavant, Alfons. Bé. Bé, molt bona tarda, moltes gràcies. Gràcies, Nati. Bueno, deixem a criteri dels que ens escolten si sóc el ponent ideal al final de la conferència. Bé, en primer lloc sí que volia agrair a la biblioteca i a l'Ajuntament de Figueres doncs, per acollir-nos a aquesta xerrada i a la comissària de l'any Vayreda, l'Anna Maria Velaz, doncs, per haver pensat en mi a l'hora de fer aquesta xerrada. I, evidentment a la família que d'alguna manera m'ha ajudat amb informació, amb fotografies, amb l'Anna que està aquí, doncs, ens hem estat intercanviant correus i whatsapps amb fotos que hem anat trobant, intentant configurar una mica aquesta xerrada. El títol és una mica críptic, Vayredes, a propòsit de Montserrat Vayreda. Anirem veient, anirem detallant de què estem parlant, de fet del que volem parlar, intentarem parlar, és una mica de la família, de l'entorn familiar que evidentment va influir en la Montserrat. Abans de res, i atès que sóc nebot net de la Montserrat, sí que vull fer un parell de consideracions prèvies que em semblen interessants. I em remeto a un article de l'Eduard Puig Vayreda, nebot de la Montserrat, que va escriure l'any 2012 a propòsit del bicentenari de Can Mates, i deia el parent sempre és un mal cronista. En referència que se'ns pot escapar l'elogi, se'ns en pot anar de les mans. I evidentment és cert, és un risc, però també és cert que malgrat que encari la xerrada amb afecte i amb cert sentiment per descomptat, penso que puc proporcionar dades que fins ara eren poc conegudes o només conegudes per la família. I en qualsevol cas m'hauria d'encomanar la meva honestedat intel·lectual per si se me'n va de les mans l'elogi. Que evidentment d'aquestes circumstàncies et condiciona, però alhora t'omple d'estranya i solemne responsabilitat. En aquesta conferència pretenc fer una explicació de l'entorn familiar de la Montserrat Vayreda i Trullol. No de tota la família Vayreda, perquè la família Vayreda és molt extensa, sinó del que s'ha conegut o els coneix com els Vayreda de Figueres o els Vayreda de l'Empordà, majoritàriament els Vayreda de l'Empordà. I hem pensat que és just fer-la, perquè probablement oportú i necessari, perquè els que van conèixer la Montserrat saben que si no ho haguéssim pensat ens ho hagués exigit. Per tant, és el que pensem que hauríem de fer i que evidentment farem. Anem a veure com evoluciona la cosa. Sobre la família Vayreda, vull començar amb una definició que va fer un suplement literari que va existir al Seminari Oranova l'any 86 i en el que l'editorial deia la Montserrat llueix un cognom en certa mesura excessiu, de la qual cosa en ella n'és prou conscient en ser i saber-se membre, entre parèntesis militant, d'una nissaga, entre parèntesis els Vayreda, que és tot un resum apretat de la història de certa Catalunya. Aquest és el context del que ella era totalment conscient i a partir d'aquest context és amb el que ens mourem en aquesta xerrada. Abans de parlar dels Vayreda de Figueres ens hem de retrocedir una mica i hem d'anar als tres germans Vayredes, el Joaquim, l'Estanislau i el Marià, el pintor, el botànic, l'escriptor. La nissaga comença amb els seus pares, amb
Francesc Vayreda de Busquets, nascut a Ripoll el 1814 i mort el 1870, i Rosa Vila i Pons, nascuda a Vidrà el 1817, i no sabem la data de la defunció. De fet, no eren tres germans, eren set. Eren en Joaquim, en Lluís, l'Estanislau, Marià, Francesca, Assumpta i Concepció. En Lluís morí tot just traspassada l'adolescència, Francesca també morí molt jove, Assumpta es casà amb Ramon de Bolòs i Saderra, iniciant una nissaga en el terreny de la botànica, i Concepció, que morí a Camprodon durant la Tercera Guerra Carlina, ens expliquen que en tràgiques circumstàncies, no ens expliquen quines, i casada amb Ramon Mir de Ventós. Si comencem amb aquesta nissaga, comencem amb els tres germans, que són els que han passat a la posteritat i que han quedat documentats, en Joaquim Vayreda i Vila, Estanislau Vayreda i Vila i Marià Vayreda i Vila. En Joaquim, que és aquest que porta la gorra, i aquest és l'arbre genealògic de la família Vayreda, que com poden veure és molt extens. L'arbre genealògic de la família de Joaquim Vayreda. Aquest arbre genealògic està extret d'un arbre que havia fet en Fernando Viader i Gustà, i està fet i manuscrit per el propi Montserrat Vayreda, actualitzat aproximadament fins al 1999, 98, 2000, aproximadament. Què podem explicar d'en Joaquim Vayreda? En Joaquim Vayreda és un pintor reconegut, considerat un dels millors paisatgistes de la seva època, fundador de l'Escola d'Olot, l'embrió de la qual era el centre artístic fundat per ell mateix a Olot, juntament amb Josep Bergabós. Estudià a Barcelona, fou deixeble de Martí Alsina, arribant a treballar al seu taller. El seu estil està influenciat per l'escola de Barbizon, propera d'impressionisme, però diguem-ne que l'escola de Barbizon es centra en el naturalisme i el costumisme, que és una mica la temàtica que abarca Joaquim Vayreda. També es dedica a la política, sempre des d'una perspectiva conservadora i donant suport a la causa carlina. Fundar el Centre Catalanista d'Olot, arribar a ser regidor de l'Ajuntament els anys 1872 i 1881, s'exilià i de retorn fou un diputat provincial entre 1891 i 1894. I aquí una imatge d'una quadra espectacular que es diu Recança, que es troba en el Museu Nacional d'Art de Catalunya. El següent, Marià Vayreda, aquí veuen l'arbre genealògic, no és tan gran com el d'en Joaquim, però també és un arbre prou extens, també té les mateixes línies d'evolució fins al 1999. En Joaquim és, inicialment, centra la seva formació en la pintura, estudiant de l'Escola de Dibuix d'Olot i de l'Escola de Belles Arts de Barcelona, i amplia estudis a París sota la tutela de Jean-Léon Gérôme, pintor academicista, especialista en orientalisme, molt famós a la seva època i avui totalment oblidat, i probablement, atès que Jérôme era professor a l'Ecole de Beaux-Arts de París, també estigué matriculat en aquesta escola d'arts. També s'interessà per la política, participant a la Guerra Carlina, s'allista a l'exèrcit als 17 anys, i participen a la Tercera Carlinada com a ajudant del general Tristany dins de l'estat major del general Savalls, tot i que posteriorment evoluciona políticament tant ell com els seus germans cap a un catalanisme conservador i catòlic, deixant de banda el suport als pretendents. L'interès per l'art el porta a exposar a l'Acadèmia de Belles Arts de Sabadell per primera vegada, tot i que a finals de la dècada dels 80 s'inclina per la literatura, perd interès per la pintura, bàsicament per una raó que s'interpreta que el no tenir èxit, o poder perquè el seu germà sí que havia consolidat l'èxit, decideix canviar l'espai creatiu i es centra en la literatura i d'activisme cultural, i en aquesta època apareixen, fins a la seva mort, tres obres que són obres capdals i que el converteixen en un referent literari, com són La Punyalada, Sang Nova i Records de la darrera Carlinada. Aquest, el primer de Punyalada, que probablement és el més conegut perquè es va fer una pel·lícula, es publica poc temps després de la seva mort. I ara arribem a Estanislau Vayreda. Veureu que l'arbre és molt més petit,
és molt més petit que els anteriors, explicarem el per què. Estanislau Vayreda és l'iniciador de la branca empordanesa dels Vayreda i és iniciador amb el casament amb Josepa Olives de Noguer, pobilla de la pairalia de Can Olives de Lledó, una branca familiar que es desenvoluparà principalment a Figueres i la comarca de l'Empordà, a Figueres probablement una segona generació, i aquest lligam amb la comarca vindrà per, interpreto per dues raons, una raó de propietat o de propietats i per també una raó, evidentment, de lligams familiars que es van estrenyent amb el temps. Estanislau Vayreda era farmacèutic, llicenciat en farmàcia per la Universitat de Barcelona, per ser exactes. Aquí podeu veure en aquesta fotografia el despatx de l'Estanislau al Noguer de S'Agaró, és una fotografia feta als anys 90, una fotografia que va fer el meu pare, i aquí es pot apreciar l'entorn de treball en el que es movia mentre va estar vivint al Noguer de S'Agaró. Evidentment, l'Estanislau Vayreda tenia les suficients possibilitats econòmiques que li van permetre dedicar-se als estudis botànics. Es converteix en una referència al país, i podríem dir que a tot l'Estat, arboritza més de 40.000 exemplars que actualment es conserven a l'Institut Botànic de Barcelona l'any 34, i anteriorment havien estat al Museu d'Olot. Participa també en la Tercera Guerra Carlina com a farmacèutic militar, tot i que tampoc no hi sabem que era una persona de tall conservador o religiós, molt catòlic, molt devot, però no hi sabem tampoc un excessiu activisme polític. El que sí que sabem és que era molt catòlic, molt fervorós, i amb els anys s'incrementarà fins al punt, i ho comentarem una mica més endavant, convertir-se la seva fe en pràcticament malaltissa. Es casa amb Josep Olives de Noguer el 1876 i s'instal·len al Noguer de S'Agaró. El pairalia que tindrà com a punt de referència en les seves investigacions i posteriorment a Can Olives de Lledó, on es va traslladar després de la mort de la seva dona, Josepa. Aquí veieu algunes fotografies d'algunes obres, Les plantes notables, amb una edició facsímil l'any 2015, per tant, els estudis de Joaquim Vayreda, d'Estanislau Vayreda, continuen estant vigents a dia d'avui. Com deia, es casa amb Josep Olives de Noguer. He trobat aquestes dues fotografies, la de l'Estanislau pràcticament en el temps de descompte d'aquesta conferència, perquè me la va enviar ahir l'Anna, i vaig decidir introduir-la, i la de Josep Olives de Noguer, també de jove, de joveneta, que vaig poder aconseguir de l'article que va escriure Fernando Viadé sobre la nissaga dels Noguer de S'Agaró. El matrimoni dura 5 anys fins que ella mort en el part i es trasllada a partir de llavors a Lledó. Per saber una mica la magnitud de la feina que va dur a terme al llarg de la seva vida, ens ho destaca la Montserrat Vayreda, i ho citaré perquè és interessant de saber-ho, trasllada a la nova llar, a Lledó, tot el material botànic recollit a Olot i Camprodon, que, sense comptar el de Bianya, va estar per omplir un carro, tal com deixa consignat en la lletra escrita el seu cunyat Ramon de Bolós, que compartia semblants aficions per la botànica. En aquell moment, en el moment del trasllat, es considera que tenia aplegades 25.000 referències o exemplars dels 40.000 que va arribar a fer al llarg de la seva vida. La mort de la seva esposa, el desembre del 1881, durant el part de la darrera filla del matrimoni, Concepció, de la que consignarem alguna dada una mica més endavant, molt poca, el sumia en un profund trasbals que no acabava de superar mai. El també botànic Joan Vallès, nebot rebesnet d'Estanislau i nebot net de la Montserrat, parla d'aquest moment com un punt d'inflexió en el que es multiplica la seva religiositat, ja de per si molt acusada, fins a un punt gairebé malaltís, refugiant-se en els seus fills i sotmetent-los a dures proves per enfortir el seu esperit. En parlarem d'alguna d'aquestes proves. Del que sí que no sabem, o sabem menys, és com era l'Estanislau. Tenim tota la documentació que ens ha arribat i que podem interpretar, però com era? La Montserrat també ens ho explica a través d'un conegut i amic de l'Estanislau, Josep Maria Garganta, que el defineix d'una manera molt, molt precisa i molt escueta, que el defineix com a eixut de paraula. Per tant,
i diversos testimonis que el descriuen com a persona reflexiva, silenciosa, molt observador, un autèntic savi, un savi de la botànica, en aquest cas, però un autèntic savi. Aquesta característica de l'eixut de paraula no és només de l'Estanislau, sinó que és extensible als tres germans Vayreda, que també ens ho explica la Montserrat respecte als tres germans. Realment, l'escassetat de paraules és una constant dels tres germans Vayreda que ens parla prou de les clares de la seva vida interior, massa intensa i rica per arriscar-se a malversar-la en converses banals o de circumstàncies. Per tant, els tres germans Vayreda eren eixuts de paraula. També hem de dir que els fills de l'Estanislau, ja ho avanço, també eren eixuts de paraula. Que contrasta una mica amb el tarannà de la Montserrat, que també una mica explicaré, perquè evidentment les diferents generacions provoquen que les persones genèticament es vagin modificant, i d'aquest espai eixut anem a un espai molt, molt més expressiu. Aquesta és una foto del matrimoni Estanislau i Josepa, és una foto, jo poso entre 1876 i 81, interpreto que és a l'inici del matrimoni, si no és el casament. Aquest matrimoni tenen tres fills, Pere Vayreda i Olives, Joaquim Vayreda i Concepció Vayreda. Parlaré molt breument de la Concepció, bàsicament perquè no tenim informació. Del fet, és molt probable que no tingués una vida massa pública i el que he pogut trobar fent un buidat de premsa una mica ràpid i he d'admetre que poc exhaustiu, el que he trobat és una sola referència amb una publicació olotina de la tradició catalana l'any 1926, en què apareix com a membre de les filles de Maria respecte a uns actes d'homenatge a la seva patrona. A banda d'això, el que sí que tenim constància és que es casà amb Josep Pont i Adroer, de Torrella de Fluvià, propietari rural, i que no tingueren descendència. Pere Vayreda i Olives ja és un personatge diferent, és un home diferent, nasqué al Noguer de S'Agaró, de fet tots els fills van néixer al Noguer de S'Agaró, conegut com a historiador, amb formació jurídica, era llicenciat en dret, per la Universitat de Barcelona, tingué el títol l'any 1903. La seva neboda, Montserrat, el defineix com a naturalista i etnògraf, potser perquè de jove se sentia interessat per les ciències naturals i també feu interessants troballes. També es dedicà més endavant a les investigacions històriques i folklòriques. Jo avui, actualment, definir-lo només com a historiador seria restringir una mica la seva activitat. És cert que va fer investigacions històriques, que són rellevants i fins a dia d'avui han estat estudiades, però també podríem considerar-lo un etnògraf de ple a ple i també fins i tot antropòleg, donat que va ser estudiós del folclore popular de la mateixa manera que mostrà molt d'interès per les ciències naturals. Ell va ser la persona que va gestionar i faria el dipòsit de l'herbari de l'Estanislau Vayreda en un principi al Museu d'Olot. Vaig poder trobar la notícia de l'Eco de Societat, la veu de l'Empordà, que marca la data, l'any, que és l'any 1910, la sessió que fa el Museu d'Olot, concretament el novembre de 1910, i posteriorment el cedeix a l'Institut Botànic de Barcelona l'any 1934, on es troba actualment. Professa també una profunda religiositat, és un dels estudiosos de la Mare Déu del Món, ho descriu en Jordi Pla, dient va dedicar bona part de la seva tasca intel·lectual a l'estudi del santuari del món i el seu entorn des del vessant històric com etnogràfic. Això es porta que en poc més de dos anys publica dues obres, com són La Priorat de Lledó i les seves filials, que es va reeditar en facsímil l'any 89, i Santa Maria del Món en dos anys. Un aspecte que probablement és poc conegut d'ell és la seva afició a la paramiologia, és a dir, a plegar proverbis i aforismes, sobre els quals explica la seva neboda que va fer aportacions importants a l'Arxiu Etnogràfic i Folclòric de Catalunya, dirigit per Tomàs Carreras i Artau, i podríem dir que abans ella consigna uns centenars, he pogut consultar-lo, jo crec que se'n costarien els 300 proverbis i aforismes, tant de l'Empordà com de la Garrotxa.
Publicà diversos treballs literaris a diverses publicacions, La Gironès, Empòrium, Seny, Il·lustració Catalana, La Veu de l'Empordà, o reculls literaris aplegats, com el títol, sota el títol Els meus varals. Director de publicació mensual com Santa Maria del Món, de la que fou fundador i també donar suport econòmic. A banda d'això, també va ser el jutge municipal de Lledó, i ens acompanya l'alcalde, el jutge municipal l'any 27 era el senyor Pere Vairada i Olives, i tingué una vida, diguem-ne, que de certa notorietat a la premsa local, una persona molt respectada. Ell, evidentment, era propietari rural, perquè va heretar la hisenda de l'Olives de Lledó, que era, provenia de la seva mare, i va viure a Lledó tota la seva vida. Es va traslladar a Lledó amb el seu pare i posteriorment va estar vivint, primer a Can Olives, a la masia que està a uns 3 o 4 quilòmetres de Lledó, i posteriorment, al cap dels anys, va anar a residir al poble de Lledó, on no va marxar mai. I ara sí que parlarem de Joaquim Vayreda i Olives, el segon fill de l'Estanislau, pare de la Montserrat i descendent directe de tota la branca Vayreda fins als nostres dies. Com tots els germans, nascí a Lledó, a Segaró, perdó, 1879. El seu padrí fou Joaquim Vayreda i Vila, de qui va prendre el nom, i va ser el primer que li va donar lliçons de pintura perquè en Joaquim Vayreda també tenia destresa amb els pinzells. D'ell en sabem el que ens va explicar la Montserrat Vayreda i del que d'alguna manera ens han transmès els que van ser els seus nets i que el van conèixer i el van tractar. Era una persona extraordinàriament discreta, tímid, i va tenir molt poca projecció pública, però això no vol dir que no fes coses remarcables al llarg de la seva vida. Com ho podríem definir, com ho podríem classificar, entre cometes? Un home vinculat a la terra, de poques paraules, observador, amable, introvertit, educat, tímid, gran coneixedor del seu entorn i molt treballador. Es troba vagament a la premsa, de fet, que sapiguem, només té una publicació vinculada a la poda Vayreda, que és la poda que va donar nom, el tipus de poda que li va donar el seu nom, i que ell mateix explica en aquest article, l'any 24, crec. Que m'he perdut. No, ja està, ja m'he trobat. Com deia, no es troba pràcticament a la vida pública, no en fa, i qui en parla, trobem dos articles que parlin d'ell, un és de Montserrat Vayreda, que en parla en diverses ocasions, i un altre és Miquel de Garganta i Fàbrega, que també es bossa la seva figura en el Semanari Hora Nova l'any 1982 i aprofundeix una mica més en la seva vida. Curiosament, i això sí que ho hem pogut, aquí una sèrie de dades biogràfiques, ho hem pogut trobar que va tenir una vida força més atrafegada del que en un principi podríem imaginar-nos, fins al moment en què va guanyar una plaça de tècnic barra pèrit, en el Servei Agrari de Girona l'any 27 i es trasllada a viure a Figueres amb tota la família. En el cas, igual que el seu germà Pere i el seu pare, ambdós tenen la possibilitat d'estudiar, que per l'època era un privilegi, i si el germà va estudiar lleis, en Joaquim es decantà per estudiar enginyeria agrícola, seguint en part la trajectòria del seu pare, Estanislau. Abans deia les proves a què sotmetia els seus fills, el primer, del que tenim constància, que ens l'explica també de Montserrat, és el fet de que en Joaquim volia ser enginyer agrònom, no enginyer tècnic, no agrònom, com se'n diu actualment, el pèrit. I el seu pare li va prohibir, i evidentment prohibir-li significava no finançar-li el viatge a Madrid per poder-se examinar, amb la raó de que el catedràtic que tenia que fer era ateu. I per tant es va quedar sense anar a Madrid a poder optar el títol d'enginyer. Aquests extrems no són fàcils de comprovar, més enllà del que ens explica la Montserrat. Però si tenim en compte la religiositat exacerbada de l'Estanislau, ens fa pensar que podria ser possible. A vegades aquestes coses passen a les famílies. I si afegim que el mateix Joaquim era una persona extremadament devota i creient,
probablement en aquell moment tampoc li vingués massa de cara anar a examinar-se amb aquell catedràtic i més endavant no hi fos possible per diverses raons, una de les quals era que va tenir un fill cada any des de l'any 1908 fins al 1924, la qual cosa li devia dificultar poder anar a examinar-se a Madrid de la carrera. Una altra de les coses que hem de dir és que en Joaquim Vayreda no era propietari rural. Ell arriba a ser propietari rural l'any 40, amb gairebé 60 anys. Ell era un professional, diguem-ne, podríem dir un professional liberal, era pèrit agrònom i es dedica bàsicament a fer d'administrador de finques. Algunes sí que eren finques familiars, però bàsicament d'administrador de finques, algunes de les quals també eren d'amics. La primera que sabem on va treballar va ser a Can Massanet de Vilafant, que eren amics personals d'ell. Com deia, havia dit al principi, en Joaquim també té destresa amb el pinzell. Sembla ser que també es va matricular a l'Escola de Belles Arts de Barcelona mentre estudiava el peritatge agrícola, especialitzant-nos en bodegons, paisatges i també en sanguines d'oliveres. No té massa obra, la que té, algunes de les quals, que sí que me les va ensenyar l'Anna, que estan a Can Noguer, però sí que s'ha de nota que és una persona que ha après lliçons, en sap, no té, perquè evidentment és figuratiu i no és, es nota que és una persona que ha après lliçons. Aquí podeu veure de aquestes tres imatges, una és de la societat Olaico Garrotxa Empordà, que era de Figueres, aquesta és creada el 1929, i de Vayreda i companyia, la societat de Lledó, que és de l'any 1909. En els apunts biogràfics poso que les va crear ell, no? Evidentment no les va crear ell, ell va formar part en el moment de la creació, el sindicat Olaico Garrotxa Empordà, un dels principals impulsors és de l'any 29, és Carles Jordà, entre molts altres també, i ell en va formar part, dins del que seria la cambra agrària, una cosa més complicada, a més això vaig trobar fa dos dies i la informació aquesta, que és molt interessant, i ell està dins d'aquesta societat, però evidentment hi ha més persones. La Vayreda companyia, aquesta la va crear amb el seu germà, Pere, l'any 1909, i aquesta no va funcionar. Si ve de la Figuera sí que va funcionar, aquesta no va funcionar. I la fitxa sobre aquesta olivera és una fitxa pintada per ell. Com podeu veure, baix a la dreta hi ha les inicials JB-baixa i, per tant, és un dibuix fet pel propi Joaquim Vayreda. El matrimoni Joaquim Vayreda i Josepa Trullol, tots dos persones diametralment oposades, però que van acabar sent, i això ho han dit més d'una ocasió, un matrimoni molt feliç. Per tant, si per una banda tenim en Joaquim Vayreda i Olives, un home eixut de paraula, callat, introvertit, observador, tímid, tenim a Josepa Trullol, que és tot el contrari. Una persona extrovertida, oberta, divertida, simpàtica. Per tant, no sé ben bé com es van fer entendre durant tants anys, però la realitat és que va funcionar i els fills, d'alguna manera, són el resultat, els fills i els nets, perquè aquesta manera de ser no només es van atreure els fills, sinó també els nets i també algun besnet. La Josepa Trullol, filla de Sebastià Trullol, de la família Trullol que prové de Cabanelles, on tenien la Pairal. Una persona que en sabem molt poca cosa, en sabem molt poca cosa de la Josepa. Sabem que era filla de Sebastià Trullol, l'intel·lectual i el poeta. Aquí també sabem de la família, que eren cinc germans. En aquesta fotografia surten les quatre germanes amb en Sebastià Trullol, però també sabem que hi havia un germà, Sebastià Trullol, que era advocat, igual que el seu pare. El seu pare no en va exercir d'advocat, el seu fill sí.
I d'aquesta circumstància me vaig assabentar perquè vaig trobar, i això és una curiositat, que en Sebastià Trullol va ser el padrí de la Mariona, bona Vaireda Trullol. I al trobar aquesta nota vaig poder lligar amb ell i la família Trullol. Josep Trullol neix a Cabanelles, mor a Figueres, el 9 de juliol del 56. Desconeixem la seva formació, però sí tenia formació musical, en piano i violí, filla de Sebastià Trullol. El que coneixem d'elles és per transmissió familiar, i a vegades poder és una mica anecdòtic, però jo crec que és interessant. Persona religiosa, però amb una permanent, jo crec que seria molt definit, molt ben definit, com Joan de Vibre. Aquí veieu en aquesta fotografia, té 17 anys, que porta un violí, i al cantó veieu una fotografia d'un violí també, doncs entre una fotografia i l'altra hi ha 120 anys de diferència, però és el mateix violí. I us explicaré una mica la circumstància. Aquest violí era propietat de Sebastià Trullol, quan ja era molt gran i quan ja no podia ni tocar-lo ell, i per les circumstàncies que fossin, tampoc el podia tocar la Josepa, va decidir, jo he dit Josepa, però clar, jo sempre l'he sentit anomenar com l'àvia Pepita. Se me fa una miqueta estrany dir-li Josepa, però igual que en Joaquim era l'avi Joaquim. Bé, en Sebastià Trullol li va regalar aquest violí a l'Alfons Puigpou, que era el marit de la seva neta gran, la Roser, i l'Alfons Puigpou el va conservar, el va utilitzar perquè ell tocava el violí, de fet li regala perquè tocava el violí, i un cop traspassat l'Alfons Puig el va conservar el seu fill, Albert Puig Vaireda, i actualment el conserva, i d'aquí vaig poder fer aquesta fotografia, el seu fill, Oriol Puig Bordes. Per tant, hi ha diferents coses, hi ha elements del que seria el que se'n diu la cultura material que t'acaben connectant amb l'època anterior. En el moment del casament amb en Joaquim Vaireda es traslladen a viure a Cabanelles, a la pairal d'en Sebastià Trullol, on hi neix la seva primera filla, la Roser, el 26 de febrer del 1908. Molt poc temps després passen a viure a Lledó, a Can Macià, a la plaça del poble, i allà naixeren la resta dels seus fills, des de la Maria Àngels el 18 de juliol de 1910 fins de Montserrat el 24 d'agost de 1924. És a Lledó quan s'especialitza en el cultiu, la producció i la poda d'olivera, del que esdevé un dels grans coneixedors. Viatja per la península. De fet, acaba coneguent totes les zones oleiques de la península, especialment les d'Aragó i Andalusia, i es perfila com el que seran les grans seves aportacions, que és la poda Vaireda. La poda Vaireda, que consisteix en tallar les branques altes de l'olivera i buidar la copa per dins i arrodonir-la, a fi de facilitar poder-la recollir sense haver de fer malbé amb la vara. Aquesta poda Vaireda la publica, és l'única publicació que li coneixem, a la memòria de los trabajos realizados por la sección Olivicultura Joaquín Vaireda y Olivas, Consejo Provincial de Fomento de Gerona, ejercicio 1923, el perito del Consejo Joaquín Vaireda y Olivas. L'any 24. He intentat buscar aquesta publicació, no l'he trobat, he trobat de l'any 25, de l'any 26, de l'any 23, però de l'any 24 no l'he trobada. Però bé, ja la trobarem. De fet, ell, com he dit, es dedicava a fer de pèrit i feia administració de finques, però, i això és també un dels elements que comenta la Montserrat, el fet de tenir un fill cada any i no ser un propietari rural, el que provoca és que es decidia presentar-se a una plaça del Servei Agrari de Girona, que l'aconseguí sol·licitant la plaça de Figueres i dedicant-se a partir de llavors a aquesta plaça. Ell no era propietari rural, de fet va rebre la legítima del seu pare, que eren concretament dos masos a Olot, un dels quals diria que és l'antiga, I des del moment que es trasllada l'any 27 a viure a Figueres, estaran vivint al carrer de la Barceloneta fins que esclata la Guerra Civil. Pel camí, fins a l'esclat de la Guerra Civil i a nivell personal, havia sofert, la parella, el matrimoni, havia sofert la pèrdua de quatre fills,
Tres noies, Maria del Mont, Josepa i Marta, totes elles amb molt curta edat, la Marta va morir en 3 dies, i un noi, Jordi, estudiant de lleis a Madrid, un noi que sembla ser que era un bon estudiant, que era una persona, que era molt bona persona, però que va morir de primavera del 36 sense que se sàpiga exactament la raó, i a més va ser bastant traumàtic perquè en el moment que van portar el cadàver fins aquí, tampoc no els hi van deixar veure, mai van tenir una explicació clara del que va passar, no se sap si va ser una bala perduda, si va ser alguna revolta que va haver-hi en aquell moment o si va ser alguna qüestió estrictament de salut. El que sí que sabem és que va morir i no s'ha sabut, fins i tot després d'haver-ho intentat, perquè crec que en Jordi Bonaterra i l'Albert Puig van estar intentant buscar què havia passat i no se'n van sortir. Per tant, un misteri que no s'ha pogut resoldre. Durant la guerra, i a causa dels incessants bombardejos, es traslladen a viure al Mas de la Torre, a Avinyonet. La guerra desbaratà especialment la família amb la pèrdua d'un fill, en Jordi, també la de la resta, amb altres 2 fills que anaven al front, Lluís i Francesc, o l'exili d'una de les seves filles, Maria Àngels, entre altres. Aquí teniu les germanes Trullol, Josepa, Francesca, Paquita, Maria, Lluïsa i Maria Mercè, Meme, i el germà, en Sebastià Trullol, que no he aconseguit cap fotografia. Com deia, de la Josepa, una persona especialment atreta i sensible per la cultura, una persona molt alegre, escrivia contes i auques per la mainada, es deia que les festes de Lledó no començaven fins que les germanes Trullol no arribaven, perquè s'ocupaven de la mainada, els escrivien contes, els hi feien fer obres de teatre, i tenia una gran afició pel teatre i pel cinema. Hi ha una anècdota que no sabia pronunciar bé els noms nord-americans i tenia una especial predilecció per una parella mítica de l'època, que era la Mary Pickford i en Douglas Fairbanks, i ella els deia la Maria Picafort i en Douglas Fabricants. L'estudi de llengua és una cosa que ha vingut en posterioritat. Però sí que és cert que li agradava molt el cinema. A mi m'havia explicat la meva mare alguna vegada que havien anat a Barcelona a casa d'en Lluís Vayreda i de Hugo Rivera, que feia tot un tour per cinemes i teatres. Fins i tot la meva mare deia, a vegades ens ficàvem en llocs en què no ens haurien d'haver ficat una senyora gran i un adolescent com jo. Anaven a les pastisseries a menjar dolços, perquè li agradava molt el dolç. I sempre va ser una persona molt alegre, però també una persona amb geni, amb molt de geni, una persona amb molt de caràcter. Per tant, els que vau conèixer de Montserrat, els que vau conèixer a part de la família Vayreda, sabeu que aquesta doble vessant la van heretar la majoria dels seus fills. La majoria dels seus fills. Dels fills que sobrevisqueren a la guerra, la Roser, la Maria Àngels, la Mariona, la Maria Antònia, en Lluís, Francesc, la Montserrat, la majoria en feren la seva vida a l'Empordà, excepte la Maria Antònia, que es casà amb Vicente Cardona, treballador de banca, i que residia a Barcelona fins a la seva mort molt jove. Maria Àngels, casada amb el farmacèutic Joan Xirau, i Montserrat foren escriptores de renom, Lluís es dedicà a la pintura, conservant... Aquest és una mica l'arbre dels fills d'en Joaquim i la Josepa. A la pintura conservant la tradició familiar, era tant la propietat de Can Olives, Francesc, que esdevingué propietari de Can Noguer a la mort del seu pare, Roser, casada amb el metge figuerenc Alfons Puig, morir l'any 1945 als 38 anys a causa d'un càncer, i Mariona, casada amb el figuerenc Joan Bonaterra Mates i morir a Figueres el 1983. El que ha estat una mica complicat és trobar algunes de les fotografies. Aquesta d'en Jordi Vayreda, ho parlàvem amb l'Anna, suposem que és en Jordi Vayreda, perquè no tenim cap altra fotografia i creiem que és ell. Aquesta és de la Maria Antònia, és l'única que tenim, i a sobre... I no es veu del tot bé. Els altres sí, la Roser, la Maria Àngels, dels petits, dels que van morir petits, no, evidentment no tenim fotografia. En Mariona, la Maria Antònia, en Jordi, en Lluís,
en Francesc i la Montserrat. I tot això no s'entendria sense el Noguer de S'Agaró. En Joaquim Vayreda i Olives hereta la pairal del Noguer, de fet l'hereta el febrer del 1940. Sempre havia hagut un dubte, perquè el germà gran era en Pere Vayreda, per tant era el que hauria de tenir el dret de successió a la pairal, però l'hereta en Joaquim Vayreda el febrer del 40, després de la mort de l'usufructuària de la Hisenda, que és la Maria de la Concepció Mati Dalmau, esposa de Joan Olives de Noguer. Joan Olives de Noguer mor l'any 33 i el testament el fa el juny del 24 amb el notari Maria Tarrés, crec, per tant, potser algun dia haurem d'anar a mirar els protocols, aviam exactament què hi diuen. El que sí que és cert és que això ho vaig trobar jo, i vaig trobar-ho casualment fent una altra recerca, una instància d'en Joaquim Vayreda com a propietari de Can Noguer, sol·licitant al Servicio de Defensa del Patrimonio Artístico Nacional que se li autoritzés anar a visitar els dipòsits de llibres que hi havia a l'Asil Vidallonga perquè estaven intentant buscar totes aquelles peces i aquells objectes que havien estat bandejats de la pairal. Per tant, ja s'identifica com a propietari. No sabem, sembla ser que directament va ser. La Montserrat en parla, però en parla una mica a la seva manera i diu en Joaquim va ser l'hereu perquè li tocava. Sí, d'acord, però això s'ha d'intentar concretar una mica més. Jo interpreto que o bé en Pere Vayreda va renunciar-hi a obtenir l'herència de la seva mare de Can Olives, o bé directament Joan Olives el va fer hereu. Això no, a hores d'ara no ho sabem. L'any 40 és quan rep la propietat. La propietat la rep en un estat bastant dolent, havia estat saquejada, però a banda d'això també és cert que la propietat, el darrer propietari, Joan Olives, la concepció que tenia de la propietat era diferent i el que sí que havia fet ell era mantenir el que es considera el valor de la propietat. Això què significa? Això significa que havia fet obres, havia fet reformes tant en la pairal com en les masoveries, del que estiguessin correctament, però l'explotació agrària no havia estat, com a mínim, tot l'eficient del que es podria esperar de la finca. Aquestes millores es noten en el que serien les peces construïdes, però no en els camps, per entendre'ns. Amb la recuperació, amb en Joaquim Vayreda, canvia una mica l'estructura de funcionament de la finca i el que sí que s'aconsegueix és que fos molt més rendible i el converteix, i això sí que ho havia sentit a dir, en un espai pràcticament autosuficient i fins i tot amb excedents. De fet, l'anècdota és que quan l'única cosa que podien necessitar era algun producte de caràcter exòtic per a l'època, com podien ser els plàtans. Llavors baixaven a Figueres, si podien, era comprar plàtans. Però per la resta, Can Noguer era total i absolutament autosuficient. Aquest és un quadre d'en Lluís Vayreda, que podeu veure aquí. Malauradament només l'he aconseguit en blanc i negre, però és molt i molt bonic. I aquesta és una foto de la façana de la pairal. Aquí algunes fotos. Totes aquestes són fotografies dels anys 90, amb l'habitació del bisbe, la capella, l'entrada principal. I aquesta, que és la vista, no és la vista de Can Noguer, sinó des de Can Noguer. I aquesta és una foto que vaig poder fer jo fa uns mesos, fa un any i escaig. I aquesta és una mica la vista de... aquí, de Can Noguer. Des d'aquí no es veu, però a Can Noguer hi havia, davant de la pairal, un hort enfeixat, que era un hort que era com la nineta dels ulls d'en Joaquim en el que feia les proves i diferents experiments amb arbres fruiters,
que havien provocat doncs, que i es comentés que hi havia doncs, els préssecs, els fruiters eren absolutament extraordinaris. El Noguer de S'Agaró, a partir de l'època en la que l'hereta en Joaquim Vayreda es converteix als estius en un lloc de trobada de tota la família Vayreda, Trullol. És el moment en què les famílies venien de Figueres, de Barcelona, de Lledó, a passar uns dies, a passar amb els pares, i com afirmaven alguns dels nets, allò era un caos molt ben organitzat. Aquells estius van ser rememorats pels nets més grans, com Eduard Puig Vayreda, en Jordi Bonaterra Vayreda, la Maria Teresa Puig Vayreda i altres cosins, tot i que al ser més petits els seus records eren més vagues. El record era el d'una casa plena de gent, viva i alegre, en què la mainada passaven els estius corrent i jugant, i fent entremaliadures com empaitar les oques amb vares d'anar a collir olives o córrer pels terrats de Can Noguer a 7 o 8 metres d'alçada sota la recriminació de l'àvia Josepa. I dic recriminació, però poder també se li va escapar algun bolet. Amb pares, germans, avis, àvies, oncles, gendres, i amb el Montserrat, que sent la més petita dels germans, ja despuntava passant les llargues hores a la torre del Noguer i escrivint, i com deien tots els altres membres de la família, fent versos. Sovint són records d'infantesa i joventut, que hem de passar pel filtre de la innocència infantil i de la nostàlgia, però crec que prou vius per ser creïbles. Els darrers anys del matrimoni Vayreda-Trullol passaren entre Figueres, els hiverns, i Can Noguer, el resta de l'any. Els darrers temps, en Joaquim, paralític i malalt, continuava treballant a la propietat, donant instruccions fins al darrer dia. Fou enterrat al Can Noguer amb l'hàbit franciscà. Mantingué la propietat fins a la seva mort el 1955, en què fou heretada pel seu fill Francesc, el 2003, que passà a ser dirigida llavors per la seva neta, Anna Vayreda i Torrent, actual propietari i continuadora de la Nissaga dels Vayreda, mantenint la propietat com han fet els seus avantpassats. Ja acabo, perquè estic fotent molt de rotllo. Jo sí que el que voldria fer, abans d'acabar, és passar dues diapositives més i fer uns agraïments necessaris. En primer lloc, evidentment, tota la família que m'ha ajudat i que m'ha proporcionat informació o dades. Això sempre és documental. Però hi ha una altra cosa que el que avui he explicat, una part és documentat i és documentable, evidentment, i és més, he trobat coses que donen peu a fer més investigacions, però hi ha una altra part que no. Hi ha una altra part que és de transmissió oral, que ens han explicat o que m'han explicat. Jo crec que hi ha quatre agraïments que he de fer. Aquí tenim la foto de tots els Vayreda. Aquí estan tota la família Vayreda, excepte la Maria Àngels Vayreda, en Joan Xirau, la Dela i la Maria. Aquesta és la foto més propera que he trobat a la que es va fer l'estiu del 44. El més petit, aquest d'aquí, és el Bar Puig Vayreda, Montserrat Vayreda, Maria Antònia, aquesta senyora no sé qui és, Roser Vayreda, Maria Teresa Puig, com sempre mirant cap a una altra banda, en Jordi Bonaterra Vayreda, Joan Bonaterra, l'avi Sebastià Trullol, també conegut familiarment com l'avi del Parque, en Francesc, a Dolors Viola, Lluís Vayreda, Dolors Rivera, l'àvia Pepita, l'avi Joaquim, en Vicente, Alfons Puig, aquest senyor que no sé qui és, en Sebastià. La Mariona i les ties de Trullol. I la família Xirau Vayreda, que en aquell moment de fer de fotografia es trobava a l'exili. I com deia, quatre agraïments que sí que voldria fer, que són, evidentment, a la Montserrat Vayreda, amb la que vaig poder parlar, he parlat de la família i amb les converses que havíem tingut, sempre m'explicava amb fotografies i aquest és aquest i aquest és aquell i llavors va passar això, llavors va passar allò. En Jordi Bonaterra, amb el que també havíem tingut converses més curtes, però al final era tan fàcil com anar a Can Mates a la tarda i a saludar i podies estar de 5, 10, 15, mitja hora, o et deia vine cap a dins del despatx i t'ensenyava algun document, alguna cosa. L'Albert Puig, que també n'havíem parlat molt de la família, és una persona que m'havia passat fotografies, documentació, una persona més de caràcter més analític o científic, i al darrere, que és la Maria Teresa Puig Vayreda, la meva mare, amb la que havia parlat moltíssimes vegades de Can Noguer i de la família Vayreda, i també de la família Puig, i ella sí que em va transmetre el que podria ser una mica el pegamento de tot això, que és intentar entendre el dia a dia en una pairal com era Can Noguer, els estius, en aquell caos en el que tot era molt ben organitzat,
i que ell havia viscut, igual que l'Eduard o el Jordi o la Montserrat, durant la seva infantesa. I de darrere sí que és un vers, com no podia ser, de la Montserrat Vayreda, sobre la família, i és un vers el títol del qual hem enllevat per fer aquesta, per aquesta xerrada. Vayreda és dedicat a la família. Moltíssimes gràcies, i si puc fer algun aclariment, estaré encantat de fer-ho. El llegeixo? No sóc gaire bo, eh? Ja. Vayredes. Joaquim, patriarca en la pintura, captà el paisatge amb ulls de creador. Els cels, l'obaga, els tous de la pastura i de nevada dels fajols en flor. Estanislau, la ciència en la natura, arboritzar el país i, somiador, crear jardins botànics en clausura en el recés pairal de Sagaró. I Marià, glossar la carlinada amb records vívids, en la punyalada la ploma manejar com un pinzell. Francesc, el noucentista, prosseguia, Maria Àngels fulgia en prosa i poesia, de la nissaga en son el blat novell. Lluís, Marià, Francesc, Josep Maria. Montserrat Vayreda i Trullols.